era un miler de persones, diguéssim. Avui seria la visualització del que seria el català emprenyat, però des de tots els punts de vista. És a dir, hi havia des de la gent de la plataforma AVE pel litoral... Sí. La plataforma AVE pel litoral... Hi havia els de la plataforma pel dret a decidir, hi havia Catalunya Acció, Estat Català, les Joventuts d'Esquerra Republicana, les Joventuts de Convergència i Unió, militants del PP, militants de Ciutadans, militants i membres d'Unió Progreso i Democràcia, de Rosa Díez, plataforma contra la zona verda, entitats en contra del TGV al seu pas per Montmeló i, evidentment, també usuaris de Renfe a títol individual. Tenim dret a decidir sobre les infraestructures, també? Això nosaltres que som grans ja ho hem viscut tantes vegades, perquè mai s'ha fet el que havien de fer amb les infraestructures. I això és el que no hi ha dret. Espanya ens té com l'últim mono, només els serveix per recaptar. La GER cada dia agafem el tren.